perquè els nostres joves necessiten treball i formació. Fomentarem la creació d'empreses per a que tinguin un treball digne i ben remunerat. Portarem una extensió de l'Escola Oficial d'Idiomes i crearem un espai lúdico-recreatiu. Els socialistes del Musafes prioritzem els serveis socials i les persones davant de les grans construccions. També pensem que des de l'Ajuntament se pot fomentar la inserció laboral dels nostres veïns i veïnes. Des del Partit Socialista del País Valencià, de Benimodo, una de les propostes fonamentals que portem per a aquesta legislatura que iniciarem el pròxim 22 de maig és el fer un Agora Jove, un edifici polivalent que servisca per a les associacions i també per a que els joves puguen desenvolupar allí totes les seues activitats. Una de les propostes per als joves de Sollana serà crear una nova biblioteca a les antigues escoles on hi haurà una aula d'estudi per a que en l'època d'exàmens puguen utilitzar-la i també facilitarem sòl per a vivendes per a joves. El Partit Socialista estem preocupats per les noves tecnologies i lògicament anem a facilitar, sobretot a la joventut i en general a tota la població, l'accés a wifi a preus realment mòdics. Apostem per la formació per a que els nostres joves siguin més lliures i puguen trobar un empleo. Mirar l'oferta d'oci per a que no tinguin que anar fora de Cullera a divertir-se i sobretot que els nostres joves s'establisquen i realitzen els seus projectes de vida ací, a Cullera. Per als joves de Benifaió, en la SAU 211 posarem en marxa un projecte de vivendes de protecció pública per al lloguer en la parcel·la que li correspon a l'Ajuntament. També habilitarem un centre d'oci i mitjançant aquest centre d'oci fomentarem els artistes locals i els músics locals que tenim en Benifaió. Bé, així a l'Alcúdia una de les propostes estrella que portem per als jóvens és que tots els universitaris puguen adquirir un ordinador apenas pagant 100 euros perquè el resto el posarà l'Ajuntament. Un ordenador portàtil per a poder anar a estudiar a València, a la facultat, amb facilitat. I en diré un altre respecte a la formació. Anem a crear el que s'anomena l'aula mentor. És una aula virtual que cadascú des de sa casa, a través precisament d'aquest internet que ja instal·larem i d'aquest ordinador, poden reforçar la seva formació com un element clau per a després trobar ocupació o per a formar-se en el seu currículum.